L'espai és un lloc fascinant i ple de misteris. Aquí tens curiositats sobre l'espai que segurament et deixaran bocabadat. L'univers observable té al voltant de 93.000 milions d'anys llum de diàmetre. Això vol dir que la llum que veiem avui d'objectes llunyans es va emetre fa milions o milers de milions d'anys. L'espai és completament silenciós. A diferència de la Terra, on l'aire transmet el so, a l'espai no hi ha aire ni cap altre medi per propagar les ones sonores. El Sol conté el 99,86% de la massa total del sistema solar. Els planetes, els asteroides, els cometes i tota la resta de cossos celestes junts només representen una petita fracció de la massa total. A l'espai, els astronautes poden créixer fins a 5 centímetres més d'alçada. Això és degut a la falta de gravetat, que permet que les columnes vertebrals s'estirin temporalment.